president. Donem inici ja a la sessió del ple i comencem amb l'acte de la sessió anterior. Alguna qüestió en relació a l'acte? No, senyor. Molt bé, doncs llavors ens queda aprovada per unanimitat. Passem ja al següent punt del dia, que és la moció per la desaparició dels tipus hipotecaris abusius del règim de substitució més just i un règim de substitució més just. Té la paraula el senyor Gutiérrez. No? Vale, pues, senyor Atienza. Bueno, no m'arriba, però és igual. No t'arribes? Bueno, sí, més o menys. No? Bé, presentem la moció sobre els tipus hipotecaris, que el que es demana és que el govern, doncs, exactament diu, denunciar el manteniment d'uns tipus de referència abusius mitjançant la disposició addicional quincena de la Ley de Apoyo a los Emprendedores y su Internacionalización. Exigir la tramitació urgent d'una reforma que, en la línia del que demanen els afectats, substitueixi IRPH Bancos, IRPH Cajas i CECA per Euríbor més un màxim d'un punt. I després traslladar, elevar les associacions municipalistes, el síndic de Greuges, la defensora del poble, el resultat d'aquesta votació i després donar trasllats a l'Associació Catalana de Municipis, a la Federació de Municipis, etc, etc, etc. Bé, la base d'aquesta petició és que amb l'aprovació de la llei d'octubre del 2011, doncs es pensava que hi hauria la desaparició dels tipus de l'IRPH CECA, tant els de l'IRPH, CECA de bancs i de caixes, doncs que això significaria la seva desaparició. De fet, no ha estat així, perquè hi ha hagut una disposició addicional en una llei que sembla que tingui molt poc a veure, perquè és la llei de los emprendedores y su internacionalización, en la qual se fija pràcticamente se mantienen los tipos del IRPH simplemente que cambiándolos de nombre. Para que tengamos una idea de cuál es la diferencia entre los diferentes tipos, en el momento que se hace un préstamo hay un precio de entrada y después hay un tipo, un índice de referencia que es variable. En agosto del 2013, que son las últimas variaciones que he encontrado por internet de estos tipos, el Euribor, que es el cálculo para el índice para los préstamos hipotecarios, el Euribor era de 0,54. El IRPH de bancos era de 3,23, es decir, 2,7 puntos más alto. El de entidades era 3,474, que era prácticamente 2,9 más alto. El IRPH de cajas era 3,311. En este caso también era aproximadamente 2,8 puntos más alto. Y el CECA era de 5,87, que era ni más ni menos que 5,3 puntos más alto que el tipo de referencia que es el Euribor. Lo cual significa que una persona que en su momento ha hecho una hipoteca, pues de 120.000 euros a 20 años, que tampoco estamos buscando una hipoteca súper grande y súper maravillosa, sino que decimos que a nivel de Euribor pagaría al año 6.336 euros. Con el IRPH pagaría 8.328 en caso de que fuera de entidades, 8.160, o sea, 2.000 euros más, 8.208, o en el caso que fuera CECA pagaría más de 4.000 euros al año. Esta es una situación injusta porque no ha habido la suficiente información a los consumidores, por eso se ha hecho la ley de transparencia, pero se hace una ley de transparencia para el futuro, pero no se arregla la transparencia de cara a todos aquellos que han sufrido la falta de una ley de transparencia que fijase los índices de referencia. Yo quisiera explicar simplemente que es muy importante que haya un único índice de referencia, porque si a un señor
le quiere, o señora, le quieren poner un préstamo hipotecario más alto, pues tienen que decir el Euribor más 2 puntos, más 3 puntos. Pero claro, si la persona no tiene ni idea de cuáles son los tipos, y le dice, pues ahora le voy a hacer un CECA y además menos 0,5, se va todo contenta porque cree que tiene una hipoteca más barata que la vecina y resulta que la tiene 5 puntos más alta, lo cual es tremendamente injusto y al final ocurre lo que ocurre. Se hace la ley, se publica en el 2011, se tiran 2 años para fijar qué se hace con los tipos y al final, en estos 2 años, ¿con quién se ha hablado, con quién se ha negociado? Pues al final con los que siempre se habla y con los que siempre se negocia desde el Gobierno, que es ni más ni menos que con los bancos, y al final salen ganando los de siempre los bancos y salen perdiendo los de siempre, los consumidores, con ley de transparencia o sin ley de transparencia. Aquí, humildemente, desde el Ayuntamiento, lo que queremos como representantes de todas las personas que tienen hipotecas que no sean al Euribor es pedirles que, por favor, que como máximo tengan la penalización de 1 punto con respecto al Euribor y que desaparezcan todos estos tipos por un nuevo tipo para todos los casos anteriores a la ley, en la cual la máxima penalización no sea de 5 puntos, sino que sea de 1 único punto sumado al Euribor. No sé si me he explicado, porque los números son un poco difíciles de explicar, pero lo he intentado. Moltes gràcies. Paraules en aquest punt. Senyora Díaz. Gracias, señor alcalde. Señora Atienza, el IRPF de bancos, el IRPH de bancos, el IRPH de cajas y el CECA han desaparecido. Las cajas no existen. Y le recuerdo que el IRPH de los bancos era el más barato. Y no soy yo la que se lo tiene que decir, es usted el que ha trabajado en un banco. Por otro lado, decirle que el 80% aproximado con la nueva ley, el 80% aproximado de las hipotecas firmadas en España están referenciadas al Euribor y menos del 10% al IRHP. Y dentro de ese 10%, la mayoría de las escrituras públicas ya contemplan que si desaparece el IRPH, se referencian al Euribor. Claro, quizás no al 1%, porque hay mucha gente que no está pagando el 1%, el Euribor más 1, y estoy seguro que también se quieren apuntar al carro. Con el impacto de las hipotecas que actualmente están referenciadas al IRPH del conjunto de entidades, el porcentaje no llega al 4% y queda abierto, no obstante, también, y usted lo sabe igual que yo, a la negociación individual de su banco. Por otro lado, señora Atienza, yo no he trabajado, y antes se lo he dicho, yo nunca he trabajado en un banco, y usted sí, y es realmente curioso que se acuerde usted precisamente ahora, porque usted, estoy segura que las hipotecas a un referencial del IRPH ha dado más de una. No obstante, sea sincero, no haga demagogia, porque los números que usted está dando no son reales. Yo he hecho el cálculo del último año y con el IRPH de bancos, con la diferencia del Euribor que se está pagando hoy en día, la diferencia no llega a 70 euros mensuales en una cuota de hipoteca. Gracias. De 120.000 euros. Senyor Lozano. Sí, bona tarda. Bona tarda. Nosaltres votarem a favor d'aquesta moció, més que res per l'objectiu final que té. Que l'objectiu final és que una sèrie d'hipoteques que hi ha, possiblement sí que sigui el 20% del total d'hipoteques d'aquest país, vegin abaratida la quota mensual. Que en definitiva es tracta d'això. De fer un esforç perquè hipoteques que haurien de ser barates, ara explicaré a què em refereixo quan dic que haurien de ser barates i han passat a ser molt cares, es produeix aquesta correcció i passen a ser també hipoteques, si no barates, almenys a un preu més raonable. Però fer una mica d'història de per què existeix aquest índex IRPH. Fa uns quants anys realment hi havia dos índexs molt de moda, l'Euribor i l'IRPH. L'Euribor era l'índex que sortia d'una cosa que no té cap relació amb el mercat hipotecari, que és el preu del diner, fins i tot el preu interbancari dels diners, el preu del diner que deixen els bancs europeus uns als altres. Es va posar de moda utilitzar-ho de referència. Quin inconvenient tenia? Que oscil·lava molt ràpidament, era molt imprevisible i podia pujar molt de pressa o baixar molt ràpidament. Al costat d'això hi havia l'índex de referència de préstecs hipotecaris, l'IRPH, que eren dos índexs, però pel cas funcionaven més o menys igual. La gràcia de l'IRPH és que es calculava a partir de les hipoteques concedides l'any anterior. Això feia que fos molt estable.
És a dir, al moment d'anar a negociar les persones a un banc la seva hipoteca, a vegades es trobaven que el banc els orientava, inclús potser els imposava, un tipus determinat. En aquest cas, doncs, si era un mal consell, està bé que ara es corregeixi. A vegades realment la persona tenia opció d'escollir si volia una hipoteca referenciada a l'Euribor o referenciada a l'IRPH. I eren justament les persones més prudents les que escollien a l'IRPH, perquè se'ls explicava, i en aquell moment era cert, que l'IRPH era l'índex més estable, el que més tranquil·litat els donaria de que durant els anys a venir la quota seria molt, molt constant. En el pas dels anys va passar una cosa que ningú podia preveure. L'IRPH sí que ha sigut estable, sí que està en uns nivells del 3% i escaig, que ara ens semblen alts, però que abans no ho eren. Però és que l'Euribor ha fet una baixada increïble, ha estat per sota de l'1% i provoca que la gent que té hipoteca revisada segons l'Euribor tingui tipus d'interès realment molt baixos, en aquell moment impensables. Això ha causat que dintre del context de crisi, la gent que té la hipoteca amb Euribor més alguna cosa, doncs té una quota que dintre de tot, doncs, en la major part dels casos, es pot suportar. Però gent que té IRPH, que eren els prudents, que eren els que no volien riscos, es veuen atrapats amb un tipus d'interès que pot estar en el 3 o el 4% i que comparat amb l'altre és molt alt. És a dir, s'ha causat l'efecte contrari al que es volia. En lloc d'afavorir que la gent prudent doncs pagui menys, la gent prudent és la que està pagant més. Per això ens sembla bé aquesta moció, perquè permetrà que la gent que es va caracteritzar per demanar prudència ara tingui un tipus moderat, o per dir-ho així també, prudent. La moció és necessària ara, el 2014, per un incompliment del govern del Rajoy, hem de dir-ho clarament. Es va acordar que a l'abril de 2013 desapareixerien els índexs IRPH, i no van desaparèixer. I mira que durant mesos abans s'estava parlant molt de que havia de desaparèixer l'índex i que havia d'aparèixer un índex substitutiu. Va arribar l'última setmana i no havia hagut cap decret al respecte. Improvisadament es van inventar un nou índex, l'IRPH d'entitats, que en definitiva era el promig dels dos índexs antics, IRPH caixes i IRPH bancs. En conseqüència, el problema va seguir exactament igual. La gent va notar només unes centèsimes de diferència i es va continuar el problema durant un any més en espera que siguin les Corts Espanyoles les que legislin al respecte. I ara és quan aquest tema està a les Corts Espanyoles. Per tant, ara és el moment de fer una moció i ara és el moment de manifestar doncs, que aquest Ajuntament se suma a demanar que es modifiqui l'IRPH per posar un índex que, per exemple, sigui l'Euribor més 1 i que permeti doncs això, que hi hagi una baixada important a les quotes, perquè anaven 70 euros al mes, són 840 euros a l'any, és una baixada important, per molts casos és com, doncs, com una nòmina que pagues al banc o que no l'has de pagar, per tant, déu-n'hi-do, doncs aquest canvi permetria una baixada significativa de les hipoteques. Tot i així, aviam, tampoc té molta lògica, en termes molt tècnics, que sigui l'Euribor la referència. L'Euribor, en definitiva, és un índex interbancari que es va posar de moda a Espanya i que altres països doncs estan realment sorpresos que es pugui utilitzar de referència. Per posar un exemple, Alemanya està optant els últims anys per un sistema únic, així evitant polèmiques, que és referenciar les hipoteques al deute públic alemany. Si el deute públic alemany, que és el propi país, està baix, les hipoteques són baixes. Si està car, com que tots els interessos són alts en tots els sentits, pugen els interessos. Aquí tampoc seria una bona solució, perquè utilitzar el deute públic espanyol ens podria donar més d'una sorpresa. Però si més no, doncs és una referència de que cada país fa la solució que li sembla adequada. Aquí es va optar per una solució fa uns anys que buscava distingir els clients que acceptaven un cert risc dels que volien ser prudents i casualment, com sovint passa en aquest país, han sigut els prudents els que han quedat mal parats. Amb aquesta moció, si s'aprovés i a Madrid fessin cas d'aquesta proposta, les persones prudents tindrien una hipoteca més baixa i estaria més d'acord amb el que demanava al començament. I per aquest motiu votarem a favor. Bé, moltes gràcies, senyora Salmerón. Sí, els meus companys de ple han explicat ja àmpliament quina és la teoria d'aquest índex de referència de préstecs hipotecaris. Jo no tinc tants coneixements per explicar com funcionen aquestes hipoteques, però sí que volia aportar les dades que es maneguen aquí, a la ciutat de Viladecans, perquè crec que són importants per als comentaris que estem fent. No estem parlant d'una cosa irreal o de casos inventats o de coses que ens puguin semblar que potser a algú li passen a Cuenca. No, estem parlant de coses que passen cada dia i en el cas de Viladecans en moltes ocasions. I ho podem dir així perquè l'Oficina d'Habitatge de Viladecans ha negociat juntament amb les famílies que s'han adreçat per fer-ho així, han demanat ajut per poder negociar, per poder fer aquesta negociació individual amb els bancs per eliminar aquest índex de les seves hipoteques. En algun cas, després de, podríem dir, una pesadilla de reunions, s'ha aconseguit rebaixar aquest índex, cosa que demostra que es pot canviar l'índex de préstecs hipotecaris per un altre tipus d'interès que sigui molt més assequible per a les persones. Això per una banda. Però crec que l'important d'aquesta moció és que vol arribar una mica més enllà.
Crec que el que hauríem de demanar i el que volem és que això no sigui una cosa aleatòria, que no sigui una cosa arbitrària, sinó que s'apliqui per norma a tothom. Tal com diuen les sentències, la de Villalba Collado de fa més d'un any, o l'actual sentència de Guipúzcoa, d'un jutjat de Guipúzcoa, que condemna a Cuixabank a tornar aquests diners de més a totes aquelles famílies que han estat perjudicades per aquest índex. Estic parlant de casos reals, estic parlant de sentències que s'han donat i estic parlant d'una realitat que, com s'ha dit i s'ha calculat per diversos informes i no és una cosa que ens inventem, afecta a més d'un milió d'hipoteques i grava amb més de 300 euros aquestes hipoteques, amb dades fetes i demostrades i amb casos reals, amb el municipi de Viladecans. Crec que a més aquesta moció és important perquè la moció l'única cosa que demana és un tracte just. No demana que ningú deixi de pagar o que se li regali a ningú res. Només es demana que tots paguem els mateixos interessos amb el mateix índex per les nostres hipoteques. El que està demanant la gent és poder pagar i fer front a les seves hipoteques. Torno a repetir que s'ha demostrat que si es negocia es pot fer. Si es negocia en un cas, fem-ho ampli per tots els casos de la nostra ciutat i d'Espanya. Molt bé. Més paraules, senyor Tirza? No, bé, jo en aquest cas només solo le querría decir que de hecho hay varios, hay, lo que pedimos es solo un tipo, porque con un tipo queda claro cuánto paga cada uno. Si hay un tipo de referencia, un único índice de referencia, y hay unas personas que están pagando con otro tipo y se le cambia a lo que es el Euribor más uno, queda clarísimo lo que tiene que pagar. ¿Por qué hay varios índices de referencia? ¿Por qué, en vez de haber un único índice de referencia universal que todo el mundo sepa exactamente cuánto va a tener que pagar de hipoteca en un tipo de interés variable, por qué hay varios? Pues hay varios para confundir al personal históricamente. Y no me diga lo que son los bancos y las cajas, porque es evidente que yo he trabajado durante 40 años en una caja de ahorros. Ahora, en esos 40 años no he hecho ni una sola hipoteca. No porque me negase, sino porque las hace el director y yo no he tenido la suerte o la desgracia de ser director en una caja de ahorros. Claro, el problema aquí es que quien está arreglando a veces algo de cara a los consumidores son los juzgados. Al final tienen que ir a los tribunales porque son incapaces, el conjunto de los gobiernos de este país, de legislar a favor de la gente que lo está pasando peor. Y son mucho más comprensivos los jueces a la hora de ir a un juzgado que los gobiernos en el momento de legislar. Y eso alguna vez tiene que empezar a cambiar. Y cuando estamos hablando de las hipotecas no estamos defendiendo ni al electorado de unos ni al electorado de otros. Estamos defendiendo a la gente que está pasando momentos difíciles, y creo que eso no será discutible, y no sé si la gente que está pasando momentos difíciles es el 10%, el 5%, el 1% o el 0,5%. Pero que los poderes públicos, encabezados por el conjunto de los partidos políticos, por los gobiernos, han de intentar, dentro de la justicia, favorecer a la gente más desfavorecida. Y esta moción tiene esa intención. Favorecer a los que están pagando los tipos IRPH e intentar que se ahorren. 70 euros al mes seguramente para usted son pocos. Ha dicho, solo son 70, no nos engañe. 70, sisplau, 70, no fem converses. 70 euros al mes, si estamos hablando del tipo de hoy, que lo he mirado, es al 3,118, el IRPH que ha publicado el gobierno y el tipo del Euribor es al 0,62, la diferencia es 2,5 puntos. No, más el diferencial no, son 2,5 puntos. Y lo que dice aquí es que se le tiene que aplicar el diferencial, y le voy a leer exactamente lo que dice el decreto, porque me he intentado leerlo. El decreto dice exactamente, si lo encuentro, dice la ley de transparencia, ya verá, luego me lo explica a ver si lo entendemos igual. En defecto del tipo o índice de referencia previsto en el contrato
o en caso de que este fuera alguno de los índices o tipos que desaparecen, la sustitución se realizará por el tipo de interés oficial denominado tipo medio de los préstamos hipotecarios a más de 3 años para adquisición de la vivienda libre concedidos por las entidades de crédito en España, aplicándole un diferencial equivalente a la media aritmética de las diferencias entre el tipo que desaparece, que es el IRPH que desaparece, y el citado anteriormente. Es decir, que se le aplica el diferencial entre... El diferencial no es cero, no es cero, no es cero. Calculadas con los datos disponibles entre la fecha de otorgamiento del contrato y la fecha en la que efectivamente se produce la sustitución del tipo. Es decir, que si un señor tiene, o señora, el 5 del CECA y el índice de referencia de hoy es el 3,11 en el día de la fecha, se hace la diferencia entre el 5 y el 3,11 y se le aplica ese diferencial al tipo. Esta no la ley, ¿eh? No la he hecho yo, la ha hecho el PP. Molt bé, paraules en aquest punt? Nadia? Ay, perdón, disculpa, disculpe, yo no voy a entrar en ese debate, señora Atienza, es que usted es el que ha trabajado en el banco, usted sabe más del IRPH de cajas, IRPH de bancos, de la CECA, de los IRS y del Euribor, más que yo. Eso hasta aquí está claro, usted mismo lo ha reconocido, es que lleva 40 años trabajando en un banco. Yo, lo que usted está leyendo es una interpretación. Señora Atienza, no entramos en discusión, porque si no, el señor alcalde a mí me riñe. A usted no, pero a mí sí. Un momento, a ver, yo si quieren les dejo discutir. No, si nos ponemos aquí a discutir, tuvieron la comisión informativa, han tenido la junta de portavoces, han tenido, es decir, que si quieren, todos estamos aprendiendo, porque yo evidentemente de temas de esto no entiendo, pero pienso que es mejor para el debate que habla uno, luego habla otro y luego se toman decisiones. Sí. Entonces, usted sabe, usted está haciendo una interpretación muy demagógica de lo que es. ¿Que a todos nos gustaría tener un Euribor más uno? Señora Atienza, se lo aseguro. Hay muchos ciudadanos, escuche, hay muchos ciudadanos que nunca han trabajado con el IRPH y no tienen un Euribor más uno. Porque usted sabe que ha trabajado 40 años en un banco, que tienen el referencial, igual ha sido un 2... o ha sido un 3, y hasta un 1,92 creo que ahora está, hoy, actualmente, al día de hoy, la hipoteca más barata. A mí lo que más, de verdad, es que no quiero entrar en esa discusión porque volvemos a lo mismo. Esto es hacer demagogia y aquí estamos para ayudar a los ciudadanos. Yo siempre pongo el mismo ejemplo, y es el hospital de Viladecans. Si de verdad trabajáramos todos a una, las cosas se solucionarían antes. Y ahora sí que quiero decir una cosa, y también se la quiero decir al señor Lozano, y es que me quiero reiterar en lo que he dicho antes y en lo que he dicho varias veces en este pleno. Me sorprende que justamente el señor Atienza y el señor Lozano, ambos trabajadores de entidades que han trabajado mucho, muchos años, dando hipotecas, sus entidades, posiblemente ustedes no, pero eran conocedores de esos productos. Eran muy conocedores. Se acuerden ahora. Porque es que ustedes, sus entidades, la han aconsejado a los bancos. Porque esto no nació en el 2011 cuando entró el PP. Es que lleva muchísimos años, lo que usted ha dicho, 40 años. Es que antes tenía un nombre que, vamos, cuando estamos en la dictadura, es que yo no recuerdo ni cómo se llamaba. Pero ustedes seguro que sí, ¿verdad? Bueno, pues poco después. Empezó con un nombre no sé qué de tal y de transportes. Y eso seguro que ustedes lo saben. Y de verdad, es que yo me alegro muchísimo que justamente sean ustedes los que ahora mismo se acuerdan, pero creo que lo tenían que haber hecho antes. Creo que lo tenían que haber hecho antes. Y señora Salmerón, si repasa las hemerotecas, verá cuántas veces le han solicitado esto mismo al señor Zapatero, al presidente Zapatero y a su gobierno. Y nunca, nunca hicieron nada. Nunca. Gracias, señora. Señor Lozano. Bé, a senyora Díaz li encanta posar exemples personals. Jo crec que la meva explicació d'abans ha quedat bastant clara, com més que de que l'índex com l'IRPH ara siguin inadequats, en el seu moment era una opció que tenia el seu públic i tenia la seva lògica. Si li diré que jo, que sí que he concedit hipoteques i sí que he firmat hipoteques, tinc la gran tranquil·litat de que el meu banc el que més habitualment feia era una clàusula que deia s'aplicarà cada revisió al més baix entre IRPH i Euribor més 1. Amb la qual cosa, no, jo no estava a la caixa en aquell moment.
amb la qual cosa tinc la sort que les botigues que vaig fer jo es revisen automàticament al més baix dels dos índexs i per tant no tinc cap problema. Igualment, tot és fruit del moment que és, i aquí el que s'està demanant la moció, i per això nosaltres hi votarem a favor, és que unes hipoteques que ara han quedat cares, que tampoc no dona massa la culpa de qui és que estiguin cares, però pel que sigui ara són cares, es rebaixin. I ens sembla bé, perquè el context és diferent. Vull dir, en aquest sentit, ja que es tracta de fer tots pinya i ara tots a una, entenem que, sense acusar ningú, també podríem vostè sumar-se a una moció que demana que hipoteques que ara són molt cares passin a ser més baixes. I hi ha més casos, vull dir, hi ha més casos. Hi ha gent que té hipoteques fixes al 5% i escaig, que aquí no ho estem dient, i també ara es rasca les vestidures que estan pagant hipoteques caríssimes. És a dir, que realment doncs hi ha molt per fer i no cal buscar-hi culpa. Sí, tot això té raó amb una cosa. I aquí també agafo el fil del que deia la senyora Salmerón abans. La senyora Salmerón ha dit una frase molt maca que diu que les administracions o els governs no han fet res per solucionar-ho. Bueno, aquí el César el que és del César. Aquest tema és només legislació de l'Estat. La Generalitat, que té culpa en moltes coses i ha fet moltes coses mal fetes, en això no té cap culpa. Si aquest tema d'índexs bancaris està com està de penjat, és culpa de que ni el govern Zapatero fins al 2011 ni el govern Rajoy els últims 3 anys ho han canviat. En aquest cas, no deixem-ho caure que totes les administracions són culpables, ja seran d'altres coses. Tot i així, per últim, i per aclarir una mica, perquè s'han fet molt enrau de números abans el senyor Tienci i vostès. Si s'aprovés el que aquí es demana, una hipoteca normal que ara està IRPH més 0, està al 3,18, passaria a estar a l'1,60. És a dir, milloraria un 1,58. Ho dic perquè quedi finalment una mica clar que els dos anaven per aquí i no s'entenia res. Quan és aquesta baixada? És més del que deia vostè, senyora Díaz, i no moltíssimes, però una mica és el que deia vostè, i per tant, benvinguda serà la família que tingui aquesta ocasió de reduir aquesta despesa, perquè la veritat és prou car que està tot i prou complicat de la vida, com perquè si pot baixar una persona ni que sigui 100 euros al mes, doncs jo crec que es nota molt la diferència en qualsevol casa de 100 euros més a 100 euros menys. Moltes gràcies. Sí, en primer lloc dir que jo crec que ni jo ni cap dels meus companys nos duelen prendes de dir si antes no se hizo, pues mal hecho. En tot cas, aquest argument em sona una mica el que fa la meva filla. A mi no me dices nada i a l'altra sí que le dices algo. No utilitzem aquests tipus d'arguments infantils, i permetin-m'ho, perquè el fet que algú no hagi fet alguna cosa no vol dir que nosaltres no la tinguem que fer. Jo torno a dir, parlo per als casos que conec, els casos, els informes que hi ha a l'oficina d'habitatge de Viladecans. Que em permeten fer una extrapolació més enllà? Me la permeten fer i per tant puc dir que em crec perfectament aquest milió d'hipoteques que paguen més de 300 euros. Però en tot cas, crec que la nostra obligació és atendre les necessitats, la d'aquest ple en concret, i si podem moure alguna cosa més, doncs benvinguda sigui, però la d'atendre les necessitats d'aquells que ens ho reclamen. I ens ho han reclamat. Jo només vull intervindre una altra vegada per dir que quedi clar, perquè sembla que el debat ho està desvirtuant una mica, que hi ha casos reals, que no estem parlant d'anècdotes, que no estem parlant de coses que potser passen o potser no. Són coses que passen i passen cada dia. I torno a dir, sentència, Collado Villalba, sentència, Guipúzcoa, literalment, diuen, i ho està dient un jutjat, no ho està dient ningú així que pugui ser acusat de ser d'un partit polític ni de res de tot això. Jo crec que si ho diu un jutjat, que menys que ho diguem nosaltres. Diuen concretament que es considera com abusiu aquest tipus d'índex, es suma a les altres clàusules abusives, com van ser considerades la clàusula del suelo i els interessos de la mora, i que, per tant, com perjudiquen directament el prestatari i donen lloc a un tracte perjudicial per un conjunt de la població, doncs demanen que s'elimini directament i recomanen, i d'aquí ve, vull dir que no ens ho hem inventat, que ve de que la recomanació, en concret la de la sentència de Guipúzcoa, demana que s'apliqui a l'Euríbor més un. Demana que s'apliqui un Euríbor més un, és a dir, que aquella gent continuï pagant sense veure's la seva situació agreujada, perquè en un moment donat van optar per un índex que, com deia el senyor Lozano, consideraven que els afavoriria més, i va resultar que no. Si és que l'única cosa que es demana és que aquesta gent pugui continuar pagant dignament la seva hipoteca. Torno a dir, entre d'altres, molts de Viladecans. El senyor Tienza. Sí. En principi, a veure, jo crec que podem fer el que vam fer a l'hospital, és posar-nos tots d'acord per demanar una cosa, per demanar una rectificació de la llei que, independentment de qui la proposi o de la intenció o com la plantegi, a qui perjudica? Els bancs.
A qui beneficia? A la gent que paga hipoteques i a la gent humil que està pagant hipoteques i que diem de referenciar-lo a un tipus de gent que paga una mica menys. Per tant, jo demano al conjunt dels regidors que votin a favor de la moció i que pressionem el govern que tenim ara, que és el que tenim, perquè legisli resolent aquest tema millor del que s'ha resolt fins ara, simplement. Molt bé, doncs passem a la votació. Perdó, sí, tenim una intervenció ciutadana, em sembla, prevista. Hi ha una persona? Sí, molt bé. Espera un moment, que li faran arribar un micro. Endavant. Sí, hola. En los préstamos hipotecarios del mercado español existen varios índices de referencia para el cálculo de los intereses. El más conocido es el referencia interbancaria a un año, o Euribor. Existe un volumen de aproximadamente el 15% de préstamos hipotecarios referenciados al índice de referencia de préstamos hipotecarios a más de 3 años, más conocido como IRPH, en sus 3 variantes, cajas, bancos y entidades de crédito. Ante la sugerencia de la Unión Europea de eliminación del IRPH, al ser susceptible de manipulación en la orden EHA/2899/2011 de 28 de octubre de transparencia y protección del cliente de servicios bancarios, se preveía la desaparición de IRPH cajas, bancos y el tipo activo de referencia más conocido por SECA. Esta desaparición estaba condicionada a la publicación de un régimen de transición que no se produjo hasta el 1 de noviembre de 2013. Todo este proceso ha sido un despropósito, no solo por alargarse en el tiempo. Mientras no se publicaba el régimen de transición, el Euribor caía en picado y el IRPH iba al alza. Tampoco es lógico que se encaje en una disposición adicional, la 15ª de la Ley 14/2013, de 27 de septiembre, de apoyo a los emprendedores y su internalización, que poco tiene que ver con temas de ley hipotecaria y bancaria. Lo normal hubiese sido que se publicara en una orden ministerial, demostrando la total despreocupación del equipo de gobierno estatal por estos asuntos. La sustitución de este índice se realiza mediante un sustitutivo reflejado en el Pacto Tercero Bis de la escritura de propiedad de la vivienda, o en el caso de no ser válido, por el IRPH entidades de crédito y entidades financieras, que no es más que una variante del anterior IRPH entidades de crédito, además con el agravante de sumar un diferencial aparte del que en su caso se tuviera pactado con anterioridad. Esto no es más que una operación de maquillaje, pues el cálculo de este IRPH es igual, por lo tanto susceptible de manipulación que los anteriores. Solicitamos la desaparición de todo tipo de IRPH y que su sustitutivo sea el de Euribor, más un diferencial de 1 punto como máximo, ya que podemos cifrar en unos 275 a 300 euros de media el ahorro mensual. Este ahorro puede suponer la diferencia entre poder asumir el pago de las cuotas o verse abocado al impago, ejecución hipotecaria y desahucio. A continuación les detallo los motivos por los que consideramos que el IRPH es poco fiable, de cálculo opaco y manipulable. 1. El cálculo es opaco y no es auditable. 2. El resultado es influenciable por las entidades de crédito. 3. El resultado no es una media representativa, porque no incluye ponderación por volumen de negocio. 4. El resultado es influenciable por tipos claramente alejados de la tónica general. 5. El índice no refleja la situación actual del mercado y es previsible para las entidades de crédito. 6. El índice se calcula empleando tipos medios que incluyen comisiones. 7. El índice ha sido calculado a partir de tipos que han sido declarados nulos. 8. El índice depende del Euribor, en cuyo cálculo se han constatado irregularidades. 9. El IRPH cajas ha sido calculado a partir de un volumen de datos que no es representativo. 10. El índice supera cualquier otro indicador y no hay explicación más que una posible manipulación. Conclusiones. Se ha demostrado que el procedimiento de cálculo de los índices, conocidos como IRPH, adolece de importantes carencias,
e irregularidades y, en consecuencia, no puede ser considerado como un índice válido para préstamos hipotecarios a interés variable. Además, trabajando desde la agrupación de afectados y RPH, hemos conseguido dos sentencias judiciales que nos dan la razón, una en Almería y otra en Donosti. Y recientemente en San Sebastián se han presentado 24 demandas individuales más. Por todo ello, es por lo que consideramos que el IRPH, entidades de crédito y entidades financieras, debe ser anulado de inmediato. Los intereses abusivos cobrados por este y cualquiera de los otros IRPH deben ser devueltos a los afectados. Las familias que han sufrido el drama del desahucio por no poder hacer frente al pago de las hipotecas referenciadas al IRPH deben ser resarcidas. Los responsables de esta estafa y quienes la han tolerado deben depurar responsabilidades. Gracias. Sisplau. Vale, muchas gracias. Doncs passem ja a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Abstencions? No hi ha cap abstenció. Per tant, s'aprova la proposta. I passem al punt següent, que és de resoldre la sol·licitud de compatibilitat. Són dues sol·licituds de compatibilitat de l'Ajuntament. Té la paraula el senyor Gutiérrez. Si li sembla, fem una única discussió dels dos punts i si n'hi ha. Sí, en els dos casos són treballadors municipals que compleixen tots els requisits previs per la sol·licitud d'aquesta compatibilitat i que a més se li requerirà el compliment posterior a l'exercici d'aquesta funció. O sigui, per tant, demano la seva aprovació. Moltes paraules amb aquests punts. No? Molt bé, doncs passem a la votació, ja saben que és perceptible fer-la. Vots a favor de la proposta, de la primera. No hi poden baixar. Vots en contra, abstencions. Molt bé, i amb el segon cas el mateix, vots a favor de la proposta. No hi poden baixar, abstencions. Molt bé, doncs queda aprovada la proposta. I passem al punt 7.6, que és aprovar la cancel·lació parcial d'endeutament a curt termini i la modificació del crèdit per aplicació del superàvit. Senyor Gutiérrez, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com vostès saben, segons la normativa vigent de la llei d'estabilitat pressupostària vigent actualment, s'establia que els escreixos o els romanents de tresoreries tenien que anar necessàriament destinats a liquidar l'endeutament de les administracions públiques. Com vostès saben, en l'any 2012 hi havia un romanent de tresoreria, un escreix en la nostra liquidació, concretament d'un muntant de 939.319 euros, i necessàriament queda afectat, i així ho vam reconèixer en el ple del desembre de 2013, queda afectat per liquidar l'endeutament municipal. Si bé vam aprovar, recorden vostès, vam acordar que això dependria també de que els proveïdors de l'Ajuntament estiguessin al dia, vull dir que s'haguessin pagat tots aquests proveïdors i que, a més, el pagament, la liquidació d'aquest endeutament fos de la forma més interessant per al propi Ajuntament de Viladecans. Concretament, l'informe del tresorer estableix quin dels crèdits actualment vigents és el més interessant liquidar i destinem aquesta partida de 939.319 euros en 79 cèntims d'euros a liquidar un crèdit de curt termini que creiem que és el crèdit més interessant de liquidar. La segona part del punt també té a veure amb els romanents de tresoreria que s'han determinat per la liquidació de l'any 2013, però si més no, afortunadament la normativa vigent s'ha anat modulant, s'ha anat treballant, s'ha anat variant i per tant això ens permet fer un canvi en aquesta destinació d'aquests romanents. Dic que els romanents actuals del 2013 tenen una quantia d'1.340.681,94 cèntims d'euro. I també comentar que, com ja acabo de mencionar, el Real Decret del 2 del 2014 estableix el concepte i desenvolupa el concepte d'inversió sostenible, una inversió que ha de ser financerament sostenible.
I això què vol dir? Simplement que aquests romanents podrien destinar-se a aquestes inversions sostenibles en comptes d'anar a liquidar el deute públic. Aquesta sostenibilitat sí que hem d'aclarir que està subjecta a una sèrie de normativa, a una sèrie de limitacions i per tant no ha de ser una inversió qualsevol, ha de ser la inversió que està determinada per la descripció del propi reglament i així a grosso modo, perquè ho entenguem, aquestes inversions han de ser sempre amb una vida útil superior als 5 anys i han de permetre el compliment dels objectius d'estabilitat pressupostària i del deute públic. Per tant, s'ha de fer una valoració total de la vida útil d'aquestes inversions. Respectant aquesta normativa i respectant aquests límits que s'estableixen, també hem d'aclarir que s'ha de passar informe periòdic al Ministeri perquè es puguin vigilar el compliment d'aquests requisits. Així doncs, passaríem a aclarir a on anirien destinades aquests romanents i ho faré amb tres grans grups perquè jo crec que queda clarament explicat. El primer grup seria un grup que té a veure amb l'eficiència energètica, l'eficiència i l'eficàcia en la il·luminació de la nostra ciutat i la millora de la mobilitat. Un tercer grup seria l'arranjament i millora de l'espai públic, on hi hauria una inversió en parcs i jardins i jocs infantils. També hi hauria una inversió a l'entorn del nou CAP que s'ha de construir, com vostès saben, allà a l'àmbit de la Torre Roja i també de l'espai del nou centre esportiu de la Torre Roja. Així també aspectes com, per exemple, la renovació dels contenidors de brossa que estan soterrats i que necessiten una inversió per mantenir-los. I un tercer grup, que seria l'arranjament i la millora del patrimoni municipal, concretament a Can Amat i a l'Ateneu de les Arts. Vostès saben, tenen l'explicació, tenen el detall de cada una d'aquestes inversions. Bé, si més no, és una bona notícia que puguem parlar d'uns romanents de tresoreria i que puguem retornar-los a la nostra ciutadania, encara que sigui en forma d'inversions sostenibles. O sigui, per tant, benvingudes siguin aquestes inversions. Per tant, els demano el seu vot favorable. Bé, moltes gràcies. Paraules en aquest punt. Bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs queda aprovada la proposta. I passem al punt següent, que és donar compte de l'informe d'avaluació del compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària. De la paraula del senyor Gutiérrez. Gràcies, senyor alcalde. Bé, això també és un punt que, com vostès saben, s'estableix a la normativa vigent i que és de compliment preceptiu fer-ho trimestralment, de forma trimestral. La nostra interventora emiteix un informe que analitza el grau de compliment dels objectius fixats per la llei d'estabilitat pressupostària. Concretament, i passo a definir ja el compliment de cada un d'aquests objectius. Complim amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària, que com vostès recordaran és l'equilibri entre els ingressos corrents i les despeses corrents, i això es compleix. També complim amb l'objectiu de la regla de despesa, que està limitat, hi ha un topall del 1,5%, que és l'índex que va establir en el seu moment el Ministeri, i també complim el nivell del deute viu. Com vostès saben, el límit legal és 110, sota informació del Ministeri el 75%, nosaltres en aquest moment estem al voltant del 48% de l'endeutament. I també complim els terminis de pagament als nostres proveïdors. Es va establir un termini de 30 dies del moment del reconeixement de l'obligació i nosaltres complim aquest termini sobradament, ja que paguem abans de que arribi a aquest nivell de 30 dies i que, per tant, els demano també, en aquest cas, no el vot, però sí el seu reconeixement de la bona tasca efectuada. Molt bé, paraules en aquest punt, senyor Lozano. Sí, bé, és una bona notícia que complim tots els criteris fixats pel govern aquest primer trimestre de 2014. És una bona notícia perquè el quart trimestre de l'any passat no els vam complir. En aquell moment
va haver un fallo, va haver, anàvem en camí de complir-los, un imprevist, en forma d'haver de reconèixer un deute al mes de desembre que no estava previst per un canvi de normativa europea, cosa que demostra que Europa realment pren decisions que ens afecta, va fer que ens emportéssim un suspens el desembre passat perquè no es van complir els requisits previstos. Bé, ja vam queixar-nos en aquell moment, ja vam comentar en aquell moment, ara es compleixen, per tant, enhorabona, ara es compleixen, tot i que una cosa no acaba de treure l'altra. Sí que ens fa recordar que ens estem molt atents, que no es torni a passar, ja soc conscient de que serà així, de que ara s'està més atent, i la forma de contractació que s'utilitzava, aquesta forma de contractar, que no entrarem en detalls, i que ens va portar aquest problema, ara doncs estem més controlada i no tornarà a passar d'haver de reconèixer factures, diguéssim, inesperadament. Sí que és curiós, però, que aquell error del 2013 ara ens afavoreix amb una cosa. Ara torna a haver un raonament amb números d'aquests una mica complicats, però és que és inevitable fer-lo. Vostès comptaven tancar el 2013 amb un pressupost de 49 milions, cosa que els hagués permès aquest 2014 gastar una mica més de 49, uns 51 milions. Gràcies a aquest error van tancar el pressupost amb un de l'any passat amb 52 milions, cosa que els permet aquest any anar-se'n fins al 54. És a dir, el que va ser un error l'any passat els dona ara un coixí bastant important de poder fer més despesa sense tornar a incomplir les condicions. Sí que és cert que tant en el cas actual com en el cas que no s'hagués produït l'error estarien per sota dels límits, per tant aquesta dita anem bé. Però no és sempre paradògic que el que va ser un error es converteix ara en una oportunitat de gastar 4 milions més, que són molts, sense incomplir la norma. Bé, com que no hi ha votació, doncs no caldrà votar, però bueno, ens volem quedar amb això. El que es va ser un suspens el desembre passat, ara és un aprovat, per tant, felicitem-nos en tots. Molt bé, senyor Gutiérrez. Bé, només comentar-li que bueno, aquest escreix que vostè menciona és el que ens permet ara mateix poder fer una sèrie d'inversions que milloraran la nostra ciutat i, per tant, benvinguda sigui. Molt bé, moltes gràcies. Doncs no hi ha votació. Passem doncs al següent punt de l'ordre del dia, que és acceptar les subvencions i donar compte de les actuacions de cadascuna de les línies i programes del Pla Únic d'Obres i Serveis. Senyor Gutiérrez. Gràcies, senyor alcalde. Bé, amb aquest punt també ens podem felicitar de que tenim que acceptar una subvenció. En aquest cas, la Generalitat de Catalunya va establir en l'any 2012 la seva línia de crèdits el que es coneix com el PUSC o el Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya pel període 2013-2016 i que ara mateix ja ha sigut publicada i ja ha estat concretada en el que respecta a nosaltres a Viladecans i a la resta de municipis. Per tant, hem d'acceptar aquesta subvenció i hem de fer la necessària modificació de crèdit perquè no estava especificada així en el nostre pressupost i, per tant, és un requisit que s'ha de fer. Aquestes subvencions són finalistes, per tant, han d'anar destinades a uns projectes concrets i això, com ja he dit, requereix la modificació de crèdit. Quines són aquestes subvencions? Aquestes subvencions són 500.000 euros per l'urbanització i la continuació de l'urbanització del Passeig de Ponent i del doctor Fleming, com vostès saben, al barri de Ponent, que ara mateix ja estem executant aquestes millores. I també una subvenció de 263.302 euros en 61 cèntims d'euro per la manteniment de parcs i jardins públics de Viladecans. Aquesta subvenció, o sigui, dir-li que és pel període 2014-2017 i que es pagarà anualment amb una xifra de 65.825 en 65 cèntims d'euros de forma anual. Amb la primera, per contra, sí que la subvenció líquidament, vull dir materialment, la rebrem en l'any 2017. Ara mateix ja hem dit que estem executant l'obra de millora del Passeig de Ponent, que jo crec que és molt positiu pel barri de Ponent, i que bueno, el que fem, diguem, nosaltres és avançar aquests diners per la gestió que reconeixia el senyor Lozano, ens permet afrontar aquestes coses per poder després esperar que la Generalitat ingressi aquesta xifra com així s'ha compromès. Paraules en aquest punt, senyor Lozano. Sí, només destacar això, ja que aquí es diu moltes vegades que la Generalitat no aporta els diners que ha d'aportar, en aquesta ocasió sí que la Generalitat aporta 500.000 euros en el Pla de Ponent, en la zona de Ponent, per l'urbanització i 260.000 euros pel tema dels jardins. Malauradament, i jo dic jo d'entrada, la major part dels diners els rebrem el 2017, tant de bo rebéssim abans. Si més no, 65.000 sí que arribaran aquest any, i si més no, demostra que la Generalitat sí que es preocupa de quan té disponibilitat invertir a Viladecans o fer les transferències a Viladecans. Tant de bo pogués fer-les més aviat, ja ho dic jo. Però la notícia és positiva perquè són 500.000 euros més 260.000 euros, total 750.000, amb els quals podem comptar-hi i abans no podíem comptar-hi encara. Molt bé, moltes gràcies. Perfecte. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar, s'aprova doncs per unanimitat.
I passem al punt següent, ja que és de control i fiscalització, que tenim una moció de Convergència i Unió. Senyor Lozano. Sí, hola de nou. Bé, recuperem una moció de fa 2 mesos, una moció que, com vam recordar aquell moment, parla de garantir, amb un percentatge concret del 5%, que les empreses públiques o les empreses contractades per l'Ajuntament en els seus contractes comptin amb personal amb unes certes característiques que fa difícil la integració laboral. Aquí estem parlant de persones perceptores de la renda mínima d'inserció, de persones amb discapacitat reconeguda igual o superior al 33%, dones víctimes de violència de gènere, joves d'entre 16 i 30 anys que venen d'institucions de protecció de menors, interns de centres penitenciaris que ja tinguin ocasió de reinserir-se a la vida laboral, persones amb problemes de drogadicció o alcoholisme o persones que no tenen ni tan sols accés a la renda mínima d'inserció. Nosaltres ja vam dir-ho fa 2 mesos, ens agradaria que aquesta moció fos unànime. Creiem que la intenció que porta és absolutament positiva. És un reflex del que s'està fent ja a l'Ajuntament de Barcelona, on s'ha estudiat el tema, s'ha posat en marxa, es poden fer molts matisos, però si més no s'ha fet una aposta per afavorir la integració d'aquestes persones en col·lectius realment complicats, molt difícils d'integrar al mercat laboral. Seguim esperant que vostès, de forma unànime, se puguin sumar. Em consta que per ara no és així, però jo crec que aquesta moció té coses positives, especialment el seu to, en què no critica a ningú, no acusa a ningú dels problemes, sinó que busca solucions, i busca solucions per uns col·lectius molt, molt concrets, que tenen molt difícil la vida, i que un ajuntament, com el de Viladecans, igual que han fet altres, de tot signe polític, s'ha d'implicar en solucionar. Ja ho fan per l'Ajuntament de Viladecans, ja els vaig dir que no tenim inconvenient en reconèixer en algun punt que hi ha una implicació de l'Ajuntament de Viladecans en aquesta línia, però el que proposem és una mica més de concreció i una moció que faci públic i evident aquest compromís d'aquest Ajuntament en aquests col·lectius. Mantenir l'oferiment que sigui unànime, espero que ara aprofitin l'ocasió, perquè per ara penso que no tenim encara un consens al respecte. Bueno, moltes gràcies. Té la paraula... Senyor Gutiérrez, i un moment, em tinc que excusar un moment del ple perquè tinc que fer una cosa urgent familiar que m'he oblidat i si no la faig em pelen avui. O sigui que ho sento, eh? És una trucada, eh? Ara aprofitaré. Senyor Gutiérrez. Va, Maria José. Sí. Ah, sí. Ah, és veritat. Podem intentar-ho, aviam si ens surt. És una prova només. Si no surt, lo anulamos i volvemos atrás. Vinga, demanem paraules. Paraules amb aquest punt? Senyor Padilla? No, sempre fem la ronda així. Nosaltres en principi votarem a favor d'aquesta moció. Des del primer moment ja vam estar disposats a votar-la. Ens vam esperar que intentéssiu posar-se tots d'acord. No sé què està passant, si és així o no és així. Més que res m'esperaria la segona torn de paraules per veure quina és la posició que prenem tots. En principi el nostre grup està a favor. Molt bé. Senyora Baixent? Sí, pel nostre grup ens sembla molt bé també la filosofia d'aquesta moció, ja que pensem que en aquests moments de dificultats en ocupació i en altres aspectes, però moltes en l'ocupació, els col·lectius més vulnerables encara ho tenen més difícil que en altres moments. Cal seguir empenyent des de les administracions perquè aquestes persones tinguin més oportunitats d'inserció laboral i no abocar-los a un risc d'exclusió, com pot estar passant en alguns casos. L'Ajuntament de Viladecans ja té feina feta, com dèieu, però ens sembla bé posar-nos d'acord per avançar més en aquesta direcció i aprofitar per reclamar altres administracions superiors que prioritzin les polítiques que eviten la fractura social. Molt bé, senyor Gutiérrez. Gràcies, Angela. Sí, el nostre grup, evidentment, votarem a favor perquè ja ho vam dir en l'anterior ple que no podem votar en contra d'una cosa que estem plenament d'acord. Establíem que hi havia unes clàusules que probablement podríem mirar de matitzar. És l'única cosa que vam.
Jo lamento, i li dic sincerament, senyor Lozano, perquè crec que tots els presents aquí estem d'acord que hem de millorar, hem d'avançar en la incorporació i facilitar l'accés als llocs de treball a aquests col·lectius que tenen realment dificultats afegides, que ja són moltes, per trobar llocs de treball. Jo lamento que no ens haguéssim pogut posar d'acord amb una redacció que vostè sap que nosaltres li vam oferir i que bueno, el seu grup ha refusat perquè no estaven d'acord. I ho lamento senzillament perquè nosaltres vam proposar al seu grup d'afegir un petit paràgraf que recordo textualment que demanava als governs major sensibilitat a l'hora d'establir mesures per incorporar aquests col·lectius. Jo no sé perquè vostès estan en contra de demanar al govern, a part de la seva necessària treball legislatiu, una major sensibilitat. Puc deduir que potser és que no hi ha bona consciència en aquest punt, perquè una major sensibilitat implica que tinguem una visió més propera a aquests grups. De totes formes, com a grup, ens congratulem de que ens puguem posar d'acord per fer una moció en favor de la incorporació d'aquests col·lectius. Molt bé. No sé si vol tornar a parlar, senyor Lozano. No, agrair el suport dels grups que s'han pronunciat. Espero que sigui extensiu tots els regidors. Cap problema, si vol, la frase que ha dit vostè, senyor Gutiérrez, afegir al final, com a punt C, demanar als governs de l'Estat i la Generalitat una major... Vostè sap que quan s'entren coses més concretes ja es comencen a aixecar susceptibilitats i ja no està d'acord. Però, evidentment, una moció general, què és el que pretén aquesta moció? Ja li dic que nosaltres, quan marquem el 5% d'objectiu, sabem que és un objectiu, com li dic, no marquem una data concreta, sabem que no és fàcil arribar-hi, però tenir un referent, com tindrem amb aquesta moció, de que de cara a mig termini els contractes municipals tinguin aquest objectiu, aquesta intenció de contractar persones en situació complicada amb un percentatge representatiu, doncs estarà molt bé. Jo crec que ens pengem tots una medalla si això s'aprova. Crec que està molt bé que Viladecans sigui després d'ajuntaments que es pronuncia clarament en aquest sentit i crec que és una proposta doncs, que ha de tirar endavant i que espero que es farà realitat el abans possible. Però això ja ho deixem en mans de vostès, que són l'equip de govern. Sí, gràcies. Aviam, jo tenia aquest discurs preparat i és precisament un discurs per no posar-nos la medalla. La llei del 20 de desembre del 2002 marca que les empreses han de tenir una obligació en general de tindre un 2% de persones disminuïdes sota el contracte. Aleshores, nosaltres el que estem dient en aquesta moció és que en vez de ser un 2% passi a ser un 5% dintre de les empreses que tinguin un contracte amb l'Ajuntament de Viladecans. Realment també estem ampliant el tipus de persones on anirà destinada aquesta llei, o sigui, aquesta norma, perquè dintre dels desfavoreguts estem ampliant moltes més tipus de persones que no es veuen dintre de la llei, amb el qual vull dir, arrepleguem moltes persones que estan en situació complicada i els posem dintre d'aquest 5%, amb el qual que tampoc estem fent una gran cosa. És un pas, és un passet, estem tots d'acord, però bueno, que tampoc és per tirar coets, era el que volia dir. Moltes gràcies, senyor Muros. Sí, bueno, jo, senyor Padilla, comentar-li que les xifres, quan interessa, segons com es diuen, són molt bones. Estem demanant un increment del 250% de la capacitat de contractació d'aquest grup de persones. Una notícia com aquesta, doncs, em sembla que és molt important. Jo el que volia comentar simplement és, doncs, ja que tots estem d'acord, doncs plantegem com si fos una moció unànime de tot el ple de Viladecans, sense cap discriminació, cap intenció d'apuntar-se cap medalla de cap partit. Nosaltres recolzem plenament. Moltes gràcies, senyor Gutiérrez. Gràcies. Jo estic d'acord en poder treballar una moció conjunta. Simplement afegint aquesta sensibilització, vostè sap que hi ha col·lectius que tenen necessitats i no podem oblidar-los a l'hora de legislar o a l'hora de treballar amb ells. I per tant, això és el que demanem a totes les administracions, inclòs a l'Ajuntament de Viladecans. Sí, senyor Lozano. Sí, una qüestió m'ha dit que l'expressió penjar-se la medalla potser s'ha entès malament. El que jo volia dir no és que sigui per malament, volia dir que
no, que ja és el que només he dit després, no és que un partit, com era inicialment, es pugui ara apuntar a l'haver presentat aquesta moció, sinó que passa a ser una de tots. Això volia dir, que no penjar-se la medalla, volia dir que així l'expressió no és adequada, és entre tots i no només un de sol. És la intenció, i va justament el que deia el senyor Muros, és exactament en aquest sentit. Bé, moltes gràcies. Bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta. Molt bé, doncs queda aprovada per unanimitat, entenc. Molt bé, moltes gràcies. I passem ja al punt de precs i preguntes. Per escrit no tenim cap. Si hi ha oral, sí, senyora, senyor Padilla. Sí, gracias, señor alcalde. Nos han hecho llegar una copia registrada el 16 del mayo pasado, dirigida a la señora Gisela Navarro, donde un padre se encuentra con unos datos, por llamarlos de alguna manera, que resultan a todas luces curiosos. En este escrito se nombra 5 centros públicos de Viladecans con plaza abierta para el primero de ESO. De estos 5 centros relacionan 36 peticiones de cursar la ESO. De estas 36, 34 han sido aceptados en primera instancia y el denominador común es su apellido extranjero, según describe la instancia. Esta también indica que ningún centro concertado ha sido receptor de ningún apellido extranjero. Lo que nos preocupa es si se está ejerciendo una discriminación positiva más allá de lo marcado en la ley y como perjudicados lo sean los ciudadanos con apellidos originarios de nuestro Estado. Por este motivo, le solicitamos a la regidora nos haga llegar copia de las solicitudes y asignaciones a fin de poder comprobar que no ha existido trato excluyente por parte de la Generalitat de los nativos en favor de los foráneos. Si usted, señora Gisela, ya ha hecho el análisis, nos puede decir ¿cuántos solicitantes con apellidos nativos han solicitado plaza? ¿Cuántos solicitantes con apellidos nativos han sido relegados a segundos centros? ¿Y cuántos de estos centros son concertados? ¿Usted ha apreciado irregularidades en esta asignación? Y la última pregunta sería... padres que tienen dos hijos que en primera petición han sido separados a diferentes centros, en segunda se les ha ofrecido la enxaneta. ¿Cuántos padres han en segunda se les, separados en primera, en segunda se les ha ofrecido la enxaneta? Gracias. ¿Señora Lligadas? Sí, nosaltres volem traslladar un prec per part d'una ciutadana amb problemes de mobilitat, concretament porta cadira de rodes. Ella doncs, demana recorda la situació de Viladecans en quant a barreres arquitectòniques i demana que es revisi, però concretament doncs, arrel de la Fira de Sant Isidre, que va tenir problemes per accedir als estants, doncs, ens demana que recordem el tema de solucionar barreres arquitectòniques de cara a la propera fira de la festa major de cara al recinte firal. D'acord? Només això. Molt bé, gràcies. Senyora Navarro? Sí, bé. Bueno, referim-me a la instància que el senyor Padilla fa referència. I per començar que encara no s'ha complert el període de prescripció i de matrícula. Per tant, hi ha moltes de les preguntes que vostè fa que és impossible respondre-les perquè no hi ha un mapa encara acabat. Això per començar, per continuar. Nosaltres com a Ajuntament no tenim aquestes dades ni les podem demanar perquè no ens les fan arribar. És la Generalitat la que té la competència i la que té la dada. El que sí que li puc explicar jo, perquè conec la situació i perquè conec doncs, una mica com es fa tot el repartiment d'alumnes, és que no hi ha cap alumne, ni a Viladecans ni enlloc, perquè això no ho permet la llei, que vagi directament a un centre amb unes places que denomina el senyor que fa la instància per assignació de plaça.
No, aquestes places no existeixen. L'únic que sí que existeix són unes places reservades a cada centre i tenen tots, que són les NEs, que es coneixen com NEs, que són les places de necessitats educatives especials. Aquests alumnes són enviats sempre amb un dictamen de serveis socials. Són alumnes que tenen algun problema social, econòmic o d'una discapacitat, per exemple. Aquests alumnes ja passen directament al centre que es demana perquè aquestes places estan assignades. No tenen res a veure amb el seu origen. Primer, perquè la llei no ho permet. I segon, perquè també volia comentar, és molt difícil, i això fent referència a l'estudi que aquest senyor doncs, ha fet, és molt difícil diferenciar per un cognom l'origen d'una persona. Per ser molt clareta, perquè vull ser molt clareta, un cognom àrab, per exemple, pot ser una persona àrab de tercera generació i és català i espanyol tant com vostè i jo mateixa. I, per exemple, un cognom García pot ser una persona sud-americana que és estrangera, però és impossible detectar pel cognom. O sigui, que és impossible per un nom decidir de l'origen d'una persona. Òbviament, a l'estudi no s'assembla a la realitat en cap número, però no li puc donar aquestes dades perquè jo no les tinc. Jo el que he fet és, amb aquesta instància, com l'he de contestar, demanar a la Generalitat que m'ajudi a contestar-la i, evidentment, el que farem és contestar aquest senyor fent referència a que s'ha d'adreçar a la Generalitat. Una altra coseta que també vull aclarir, quan sí que és veritat que més o menys el percentatge a Viladecans de distribució d'alumnes és pràcticament un 90% de les famílies, tant a primària com a secundària, entren en les seves tres primeres opcions, un 90%. El 10% que queda és veritat que s'envia allà on hi ha un centre que tingui plaça. S'intenta sempre no separar mai a germans, perquè tenen més puntuació que una persona sola. De fet, les famílies amb fills únics se fan una mica intentant reivindicar la seva situació, perquè quan tens només un fill mai tindràs la puntuació suficient com per entrar en un centre si hi ha molts germans, perquè ja amb els germans s'omplen els centres. I una altra de les coses que també vull aclarir és que a Viladecans no hi ha cap família ni de primària ni de secundària que s'hagi enviat a una concertada per obligació. Cap. Sempre hi ha una pública ofertada. De fet, de la instància que estem parlant, del senyor que estem parlant, s'ha negat a anar a una pública i per això doncs, té la situació ara que té. Moltes gràcies. Sí, senyor Lozano. Vull fer un prec més. Com que els precs no es poden ser l'equip de govern, vull fer un prec a la senyora Gisela Navarro. No traslladis aquesta pregunta a la Generalitat, sisplau. O sigui, parlar d'apellidos natius m'ha semblat una cosa absurda, inconcebible en aquest país. Vull dir, no sé què és un apellido natiu, no sé per què el tenir un pare... Però jo crec que ho vol enviar a salut, no educació. És que farem un ridícul estrepitós si dirigim un document en parlant d'apellidos natius, que és una expressió que em sona a altres països i altres èpoques. No sé qui d'aquí tenim apellidos natius i qui no. Marca unes pautes de discriminació, i dic així de clar, de discriminació increïbles. Vull dir, em quedo molt sorpresa que es pugui utilitzar una expressió com aquesta. El País Basc és sobre una broma, els 8 apellidos bascos, però aquí si entrem a pensar qui té i qui ho utilitza, ja veiem com queda, qui té apellidos natius, els hem estat ostentant fora de lloc i espero que això no surti d'aquí, perquè això va a la Generalitat i ens ho tornen pensant que aquí ens hem tornat tots boixos. Només una coseta. Sí. No, en relació al que comenta el senyor Lozano, evidentment nosaltres com a Ajuntament hem de contestar i el que contestarem és que aquesta persona ha de demanar la informació a la Generalitat perquè entre altres coses, si jo no contesto, el senyor síndic que està aquí present em demanarà que contesti la instància, per tant sí que la contestarem. Nosaltres ho contestarem i en tot cas la Generalitat determinarà si ho envia per Educació o cap a Salut. Molt bé, moltes gràcies, bona tarda a tothom.